Fins al diumenge 24 de desembre, Santa Coloma de Farners organitza per primer cop la Fira de Nadal. Durant tots aquests dies tindran lloc activitats per al públic més jove, com tallers i concerts. Alhora també podran passejar per les diferents parades de productes artesans i gaudir tots plegats de l'esperit nadalenc de la capital. Aquest any, per primera vegada, hem organitzat una mica una Fira de Nadal que englobarà uns quants dies fins a Sant Esteve. Aquesta fira ja va començar la jornada d'ahir i és una fira per involucrar una mica a la població de Santa Coloma i el comerç local, preparar activitats i organitzar-se per dinamitzar una mica el que són les festes de Nadal al nostre poble. Durant aquests dies es fan diverses activitats, des de tallers d'escacs fins a cantades de Nadales, fins a vermuts nadalencs, farem cagar el tió també, es fan tallers de ball, es fan tallers de pintura, tenim una sèrie de parades aquí a la plaça i durant tots aquests dies la gran novetat és que hi ha també una pista de gel. Pista de gel, la qual és el primer any també que la tenim aquí a Santa Coloma. És una pista de gel pensada perquè la gent que vagi a fer les compres nadalenques en els comerços locals puguin recollir un tiquet i puguin venir a aprofitar aquesta pista de gel i gaudir una mica de manera gratuïta d'aquest espai, que és possible gràcies a la col·laboració de Pellets Martorell. Santa Coloma sempre és un poble que s'ha caracteritzat per tenir bastantes festes diferents, però una festa que no tenia i que volíem afegir en el nostre calendari festiu era la festa d'una fira de Nadal. I amb això és amb el que hem estat treballant. I a partir d'aquí valorar una mica com anirà la fira d'aquest any, per l'any vinent potenciar-la encara més. És una bona iniciativa, sobretot pels petits, que comencen vacances, almenys els tenim ben entretinguts. La veritat que tota iniciativa que es faci pel poble, tot petit, gran, el que sigui, és benvingut. He estat a dos llocs, a la pista, diguéssim, amb el petit i ara amb els escacs amb el gran, i la veritat que les dues coses ben entretinguts estan. D'altra banda, durant aquest cap de setmana, el Patge Reial visitarà els nens i nenes de Santa Coloma perquè puguin entregar la seva carta. Amb aquesta fira, l'Ajuntament aconsegueix engegar una proposta anual on la ciutadania local i visitant pugui trobar una mostra de l'oferta comercial del municipi i d'aquesta manera atreure passejants al centre històric i la zona comercial per acabar de fer les seves compres nadalenques al comerç local.